l'únic que vull és una feina perquè el meu fill em vegi a mi contenta, feliç, i poder tirar tot endavant. Tenemos mucha gente mayor, mucha gente mayor. Y no hay sitios para sentar a esa gente. Queremos participar. No queremos que nos expliquéis lo bien que lo habéis pensado para la ronda de Dalt. Queremos participar. Vull saber com estan els veïns i veïnes de la ciutat, com estan els barris, perquè sempre ho hem dit que el millor d'aquesta ciutat són els seus barris i els seus veïns i veïnes, que per això estem aquí, per prioritzar les necessitats de la gent. I és un carrer extremadament mal asfaltat, per lo que és aquesta quantitat de trànsit, i de voreres molt estretes. Tenemos un problema en esta calle, que tenemos unas aceras que... ¿Qué hace? Yo no sé los años, pero mejor no contarlos, que no han tocado nada, ¿eh? En la Plaza Pastrana queremos tener derechos y libertades. No puede ser que llevamos ya más de 5 años de un problema de incivismo tremendo de todo tipo. ¿Usted sabe lo que está toda la tarde en una residencia con un enfermo? Y cogerte la avenida de la Mulaza de Montserrat de Casanova hasta el Peñasco, hasta el doctor Bobé. Llego arriba que a veces me tengo que sentar un poquito los escalones. Yo no pido para mí, yo pido para todos mis vecinos. Soc delegada d'una comissió d'afectats dels Tres Turons, però jo us parlaré sol d'un sol carrer, el carrer de Marsans i Rof i Font Rubià. Està degradat, existeixen encara barraques. Ahora estamos elaborando el plan de inversiones de todo el mandato y todo eso no dependerá solo de nosotros, sino del acuerdo con otras fuerzas políticas. Porque, como decía antes, no depende solo de nosotros, sino que todo lo que es presupuesto, inversiones, etcétera, lo tenemos que acordar al tema dels Tres Turons, que coneixem la problemàtica, que sabem també que el lloc al que s'ha fet referència és dels que està més degradats i per on s'ha de començar a fer millores, que en són conscients al districte i ho han comentat. Ara mateix ens hi trobem que molts veïns s'han deixat el pis, ocupació il·legal, incivismes, ens hi trobem en una situació complicada. Demano l'aplicació del Pla de Millora Urbana 06, concretament del Pla del Carmel. Voy a la conca de tren. Hay un trozo, el de arriba, donde está la cuesta tan pendiente, que yo pediría, por favor, si se pudiera poner una baranda. Porque ahí todo, bueno, muchísima gente nos hemos caído. Una hermana mía se rompió 3 costillas. Nosotros estamos reivindicando el local que está ahí en la calle Llobregós. Estamos creciendo mucho, mucho, y estamos aprendiendo la Junta, todos, para hacer cosas para el barrio. Y nos estamos dando cuenta lo que realmente necesita el Carmelo. No solamente la asociación nuestra, sino que necesitamos espacios para hacer cosas. Nos encontramos en una situación en la que tenemos alrededor de 100 niños ahora mismo. Desde hace 10 años no tenemos un local propio. Us puc assegurar, porque todos los motivos que se han expuesto, evidentemente que estamos totalmente de acuerdo que necesitáis ese espacio, tant al CAU com a l'associació de 40, i jo us puc assegurar que el districte ha posat com a prioritat aquesta inversió. Coses tan concretes, tan senzilles i que seguro que se tienen que hacer como poner una baranda, eso es algo que seguro que podemos hacer, no hace falta pactar con nadie, digamos, y no costará tanto dinero. Entonces, se ha tomado nota, però si hi ha coses així tan concretes i tan puntuals, també aquí teniu un conseller tècnic, que és la vostra persona avui. Me gustaría que se pensara más en el barrio y realmente se invierta en el barrio. Que si no llega a pasar lo del socavón aquí, nadie se hubiera acordado de este barrio. Llevamos muchos años reclamando muchas cosas. Aquest barri, amb moltes coses, el va construir la gent. I avui en dia és un dels barris amb menys associacionisme. I veig que a molts barris ja s'estan impulsant moltes coses molt xules perquè venen de trajectòries d'abans, perquè tenen plataformes veïnals molt fortes i tal. Sé que el que dirà potser pot sonar molt malament, però no ho dic amb cap mala intenció. Vull dir, al final estem en un model competitiu en el que el barri amb més capacitat de reivindicar és aquell que més coses atraurà a l'Ajuntament. Nosaltres volem uns barris organitzats i uns veïns i veïnes organitzades, perquè efectivament els barris són millors amb veïns i veïnes organitzades, com tu molt bé has explicat, però això no vol dir que els drets dels barris depenguin d'això, per exemple, per dir-ne una, però un dels projectes principals de mandat que hem presentat és el Pla de Barris, que és pels barris que estan amb més necessitats de diversos tipus, no només
de tipus de renda, sinó temes educatius, de salut, etc. I l'enfocament del pla de barris és per tots els barris que ho necessitin a Barcelona, independentment del nivell de mobilització. És clar que si hi ha mobilització es podrà fer més, es anirà més lluny. Seguim parlant i ens seguim trobant. I moltes gràcies per haver vingut avui aquí. Moltes gràcies.